I acabarem avui amb imatges de l'homenatge que diumenge passat es va retre a Sueca a la memòria de Guillem Agulló Salvador, el jove de Burjassot, militant en moviments independentistes d'esquerres, que va morir assassinat fa 20 anys a Montanejos a mans d'un grup de militants de l'extrema dreta. El col·lectiu Reconstruint Fuster i l'associació cultural La Xala foren els promotors de l'acte, que va comptar amb la presència de la mateixa família Agulló Salvador i també amb l'assistència dels familiars del poeta i escriptor Vicent Andrés Estellés. Foren molts els que volgueren col·laborar de manera totalment desinteressada. Vora una cinquantena de músics, el grup de danses Almogàvers de Sueca, Miquel Gil, els moixeranguers del País Valencià, Pep Gimeno Botifarra o Dani Miquel, entre d'altres, foren alguns dels que s'adheriren a l'homenatge. L'acte va comptar, a més, amb la participació del professor Jaume Pérez Montaner, amb la de Laia Alonso, que va parlar en representació del col·lectiu Endavant la Ribera, i amb la d'Isabel Añó Andrés, la neta d'Estellers. Tots els parlaments encoratjadors convidaren els assistents a no defallir i a perseverar en la lluita per la llibertat, la justícia i la dignitat, en la que Agulló i la seva família van estar tot un exemple. Les notes de la dolçaina i el repic dels tabals posaren el punt final a l'emotiu acte amb la interpretació de la moixeranga i el cant dels maulets. Amb aquestes imatges, els diem adeu fins demà dimecres. Bona vesprada. En la insistència trobarem la victòria. Moltes gràcies a Reconstruint Fuster i La Xala per aquest acte tan emotiu i necessari. Gràcies a la presència de la família d'Estellers, Carmina, Vicent, Isabel, gràcies als pares de Guillem i Carme, gràcies a tots per la vostra presència i participació, per la memòria de Joan Fuster i Vicent Andrés Estellers, per Guillem Agulló i per les nostres llibertats, socialisme i independència.
Cavallers i enterrats en els claustres, mentrestant la portera pixa pels escalons i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta i se'l fica pretant i tot es pega foc i la nena que plora sola la porteria i les inscripcions en els dels comuns i el crani rebotant per tots els escalons. Decidirem acabar amb la teua jove vida. Decidirem que uns mossos coixins i neonazis t'executaren. Lamentablement, 20 anys després, encara hi ha qui embruta el teu nom, qui justifica el teu assassinat. Són els mateixos de sempre. S'amaguen rere les sigles que s'amaguen. Tant se val si es fan dir GAP, Espanya 2000 o Partido Popular. A la pràctica, són els mateixos feixistes de sempre. Són els que encara embruten les parets del teu poble, els que intenten intimidar-nos amb la seva violència, els qui es fotografien amb les seues banderes franquistes i amb el braç en alt al més pur estil nazi. Però ja no ens enganyen amb allò del vandalisme. No ens creiem que el que fan els seus cadells siguin simples xiquillades, com argumenten alguns. Cada cop és més gent la que se n'adona que les coses no han canviat tant des de l'anomenada transició cap a si. Transició que no va ser ni pacífica ni molt menys exemplar, com alguns ens volen fer creure. Dia a dia es fa més patent que els hereus del franquisme mai no han desaparegut, que encara conserven molt de poder, massa poder. Ells, encara que disfressats de demòcrates, de suposats valencianistes o inclús d'ONG, són els mateixos de sempre. I per descomptant, continuen servint als interessos dels de sempre, defensant els privilegis dels rics. Perquè no oblidem que el feixisme és la fase histèrica del capitalisme, i com bé deia Bertolt Brecht, de què serveix condemnar el feixisme si no es diu res contra el capitalisme que l'origina? Els que no som els mateixos de sempre som nosaltres, Guillem. En aquests 20 anys hem crescut, hem madurat, hem perdut la por. Ara, en som molts més els que lluitem contra aquest capitalisme generador de feixistes i desigualtats. Ara, estem presents arreu dels països catalans, escampats per multitud d'ateneus i casals populars, participant en centenars d'assemblees, lluitant contra la privatització de serveis públics, contra el desnonament, lluitant als nostres centres de treball mitjançant l'acció sindical,
lluitant a les aules per construir un nou model educatiu, lluitant al carrer per a construir un futur millor i exigir un present de dignitat. I des d'ací, Guillem, volem dir-te que una part de l'energia necessària per a seguir resistint i continuar amb la lluita prové directament de la força del teu exemple. Perquè gràcies al compromís de persones com tu, a dia d'avui encara no està tot perdut. La gran majoria de nosaltres no et vam conèixer en persona, la qual cosa no implica que no hagis estat present als nostres pensaments. Molta és la gent, i més d'una de generacions, que hem crescut recordant-te, com un més, com algú que ha sigut company de tots nosaltres. També hem recordat el teu tràgic final, però sobretot el teu exemple de lluita i dignitat. I precisament això és el que temen els feixistes i els poderosos. Per això, sempre han volgut soterrar la teua història, amagar-la i buidar-la de tota possible connotació política. Perquè el teu record ha aconseguit unir-nos i mentre aquesta flama continuï viva ens donarà les forces suficients per a seguir lluitant fins a aconseguir la llibertat del nostre poble i la fi de tot tipus d'explotació de les persones. Per últim, també dir-te que nosaltres mai no oblidarem la teva família. La Carme, la Belém, la Carmina i el Guillem. Ells continuen lluitant com sempre en dignitat, per la veritat i la justícia. Ja saps que no han estat ni estaran mai sols, perquè nosaltres sempre estarem al seu costat. Perquè sense ells, el somni no és possible. Salut, Guillem, i fins demà. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et parirem per a vendar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes. De fer-te el lluny de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt. Una nativa transició. No tot serà per al silenci. Cardiràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teva paraula amb voluntat d'antologia. Car la diràs honestament, tiradament. Sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Pot ser el maten o pot ser el senzill. Potser de terapi. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'escolta. I tu, greument, has escoltat. Després del teu silenci estricte, camines decididament. És un acte molt emotiu. Tinc unes sensacions difícils d'explicar. Estem segurs que ens estimeu molt. I nosaltres també ens estimem. Enguany fa 20 anys de la mort de Guillem i ha sigut un any carregat d'actes i de records. Nosaltres vam créixer al costat del llibre de nosaltres els valencians i es van comprendre que havien deixat de ser orfes i que els valencians tenien ja un camí a seguir que no se'l va marcar vostè. I el nostre fill s'ha educat també en aquesta cultura de la lluita i de la identitat nacional del nostre poble. I com que s'ha dit tant i s'ha parlat tant de Guillem i de les injustícies de la guerra civil i dels republicans afusillats, nosaltres quan diguem que reivindiquem la llibertat i alguns diuen però si la llibertat ja la tens, el Franco, s'ha acabat el franquisme, ja tens la llibertat. Doncs no, la llibertat n'hi ha que guanyar-la. I com que no l'han guanyat del tot, doncs continuaré lluitant. Res més, moltes gràcies.